el Jordi Hereu serà l'alcalde de Barcelona, la capital de Catalunya. L'objectiu era tirar endavant una nova etapa de la ciutat de Barcelona en defensa d'aquest model de Barcelona que hem anat construint. Aquest és l'objectiu que teníem i aquest és l'objectiu que mantindrem en el futur. Per tant, a partir d'ara, treballarem amb il·lusió, també analitzant aquests aspectes que aquest model s'ha d'adaptar a la nova situació, encarant els reptes i amb il·lusió, amb noves idees, tirant endavant aquesta gran ciutat des dels barris fins a la Barcelona que es dirigeix al món. Per tant, moltes gràcies. A partir de demà comencem a treballar la Barcelona del futur. Moltes gràcies. Certament els socialistes hem renovat la confiança majoritària dels ciutadans